sou davant de tres cèrvols pintats sobre roca calcària que remeten a una escena de caça. Aquestes peces amaguen una història peculiar que confronta diferents criteris de documentació, estudi i conservació. L'arqueòloga ens ho explica. Aquest conjunt de pintures és interessant pel seu contingut i també per conèixer com es van tractar a inicis del segle XX. Les pintures van ser descobertes l'any 1903 per Joan Cabré en un abric conegut com la Cova dels Moros, al barranc de Calapetar, al Matarranya. Cabré, apassionat de l'arqueologia, va decidir arrencar les pintures per incorporar-les a la seva col·lecció particular. L'any 1918, la Junta de Museus de Barcelona va comprar a Cabré els tres cèrvols que veieu aquí, juntament amb altres peces de la seva col·lecció, per un valor de 14.000 pessetes.